La nostra següent convidada no para, i això és bona senyal. De fet, les últimes setmanes crec que les està passant més a Itàlia que no pas aquí. I hem aprofitat una d'aquestes anades i vingudes per convidar-la al programa de nou i que ens expliqui tots els projectes que té en marxa. Ens estem referint a la soprano hospitalenca Laura del Río. Què tal? Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, molt contenta. Amunt i avall, dèiem, no? O no sí, pares? Sí, amb molts viatges, ara planificant el de la setmana que ve que me'n vaig a Itàlia, que torno amb projectes de òpera film, òpera pel·lícula, també amb un nou estrena de Cavalleria Rusticana, que és la versió original, que es farà mundialment en el dia del seu aniversari. O sigui que moltes, moltes coses. Però això és superbona senyal, el fet aquest, no?, de no parar. Vull dir que la feina va molt bé. I a mi em va la marxa. A tu et va la marxa. A viatjar, a viatjar. Clar, en aquest últim mes has fet el teu debut en el món operístic italià. Qui ha representat per tu fer aquest salt? Ha sigut un salt professional i personal important, perquè sí que és veritat que ja havia fet concerts a Itàlia, però no havia encara estrenat un rol, que això per una cantant d'òpera és molt important. I més en dos rols en les mateixes funcions, perquè es feien dues òperes en el mateix dia. Ara, mira, ara ho comentem, va ser el 27 i el 29 d'octubre, no?, que vas estar al Teatro Chabriera de Savona, sí, amb una producció, que és el que deies, formada per dues òperes. Ara anirem veient les imatges. D'una banda hi havia Cavalleria Rusticana, digue-ho tu millor, de Mascagni, es diu? Mascagni. I després teníem Dodici Anni Dopo, de Menicali. Sí. Explica'ns una mica, ara estem veient ja imatges, explica'ns una mica a veure com va anar, i això de dues òperes en una producció és ho habitual, no? Explica'ns una miqueta. En aquest cas sí, perquè Cavalleria Rusticana és una òpera que dura una hora, molt poquet, i quan es fan òperes de poca durada... Poca durada! Com estem avui, eh? Jo veig que en veritat no sé ni on estic. Sóc molt fort. Això mola, eh? Sí, perquè... sí, sí. Llavors, com és de fort... Poca durada, dura poc, vaja. Dura poc. Llavors es fa sempre amb dues òperes. Normalment es fa Cavalleria Rusticana i Pagliacci. Vale. Però en aquest cas, Dodici Anni Dopo és la seqüela de Cavalleria, és la continuació. I es feia estrena, perquè el mateix compositor era qui dirigia l'òpera. Vale. I explica'ns una miqueta com va anar, perquè aquí et veiem... Va anar molt bé, va ser idíl·lic, perquè primer els companys, maquíssims, les dues produccions, els dos casts, amb el director, és, de veritat, és una passada treballar amb ell, perquè a més de ser rigorós, és bona persona, generós, també ho feia amb un humor, és molt proper, molt bé, l'equip molt bé, també d'escena molt bé, i bueno, maquilladores, vestuari, atrezzo... Bueno, tinc moltes ganes ara de tornar, perquè serà el mateix equip, i tinc moltes ganes de veure'ls. Que tornes és el 7 de desembre, no? 7 de desembre. 7 de desembre, en aquest cas estaràs a Livorno. Sí. I per interpretar aquesta versió original de Cavalleria Rusticana, no? Sí, seria? Que és diferent a la que vaig fer ara. Això t'anava a dir, perquè dic... Sí, hi ha uns canvis, és una, la primera versió que va fer Mascagni, perquè l'altra és Menicali. Sí. I és una versió original que mai ell la va dirigir, o sigui que serà la primera vegada que sigui, que es mostri al públic, que doni la llum, no? T'estan sortint més oportunitats fora de casa que aquí, o què, últimament? Bueno, ho estic combinant. Ja m'agrada que... Perquè això, el món de la música, el món de l'art, és per expandir-ho i per compartir-ho a tots llocs. No té país, no té idioma, és un món universal, i això és molt guai. Estàs a Itàlia, però també estàs aquí amb l'espectacle L'Òpera dels Amics, no?, del Marcel Gregori. Gregori. Vas estar el 31 d'octubre al Liceu, ara aquest dissabte tornes a Tarragona. Sí. No? Explica'ns una mica a veure això, quina és la idea d'aquest espectacle. És un espectacle que això porta el comunicador Marcel Gregori, un altre encant de persona professional. Tots els projectes amb ell és una passada. I en aquest projecte en concret fa una entrevista de 5 persones famoses, del món també de la comunicació, Elena García Melero, està el Josep Roca, del tema dels vins, el Boris Izaguirre, Carles Sanz, del Tricicle, i el Toni Clapés, del món de la ràdio, no? I tot això, fan entrevistes, fa un fil conductor, i amb l'orquestra simfònica i el cor fem tot un espectacle dels millors conjunts, de les millors òperes que els protagonistes, que són aquests 5 personatges,
volen que es cantin en aquell, en aquell show. És manera també, no?, de buscar així personatges potser que els tenim molt vistos, no?, d'apropar l'òpera al, al públic, no?, que potser gent que potser no està molt acostumada a anar a veure òpera, no?, una manera doncs, de fer-ho més proper, no? És més, tinc una anècdota fresquita també del viatge aquest, de l'últim viatge a Itàlia, em van cancel·lar el vol i bueno, ens van tenir la companyia dos dies allà, a cerca de Florència, no? I vam fer tanta pinya que gent d'allà que mai havia vist l'òpera van venir al concert del Liceu a veure l'òpera i els va agradar molt perquè diu, clar, no anem a l'òpera, però és un espectacle que apropa, que és amè per tothom. I mira, aquesta opinió em va agradar molt. I a més que ja tenim una amistat després d'aquesta anècdota que et passa per la vida. Que maco. I dèiem, i encara tens un altre projecte entre mans, a Itàlia també, que és que t'estrenes com a actriu en una òpera film, també l'estrena serà el 27 de novembre a Livorno, no? Sí. Explica'ns a veure això, que t'estrenes com a actriu, això, què ha passat, aquí? Això, volien estrenar, fer la pel·lícula d'aquesta òpera de Dodician Nidopo, i van fer el càsting de, per es podia fer de cantant i també deien que per actriu. I jo en principi, com no soc italiana, no em vaig presentar l'actriu, però em va veure el director i em va dir, escolta, et fem unes fotos, fas unes coses al càsting i a veure què tal. I em van agafar com a actriu, com és cantant. Sí. I res, i em sembla que va ser al maig, vaig estar allà gravant a Livorno també, amb molts companys, i una altra experiència com a actriu, a l'aire lliure, tot un altre ambient. A veure, si ho podem veure aquí després també, no? O què? Sí, tant, us passaré, quan es faci la premiere el 27, jo us passo ja tot. Ja ens passes alguna cosa. Per tant, cantant, actriu i ara també ambaixadora d'una marca de calçat, no? A veure, explica'ns, no? Sí. Perquè tindràs... La marca es diu BN18. Sí. Sí, explica'ns això. Be Nice 18. Val, és molt guai perquè ser amable amb el 18%, perquè a més aquesta empresa de calçat col·labora amb una associació d'enfermetat que no me'n... Es diu l'Associació Espanyola de Malalts de Glucogenosis. Veus? Sí, fàcil de pronunciar. I estic molt contenta perquè això està en primícia perquè ho vaig tancar dimarts i estic molt contenta perquè em faran la part de signature de calçat i hi haurà una línia només a dissenyar, que encara l'estem acabant de dissenyar, que es dirà Laura del Río, així carai. Que sí, sí, llavors aniré avançant més, però això està recién hecho. Molt bé, escolta, sí. No pares, doncs, estàs allò en tot, el que dèiem, cantant, actriu, també les teves pròpies bambes, la teva marca, molt bé. Escolta, doncs, ens alegrem molt, no sé si tens molts projectes així més endavant o no, alguna coseta que puguis anunciar o no més. Tinc concerts, he fet fa poc també de presentadora, d'actes... també musicals, vull dir que també... Benvinguts i benvingudes! Molt bé, home, ja tens la veu, també, escolta! També, que això m'agrada molt perquè no és només... El món de l'òpera és molt extens, també, no? I llavors això és el que m'agrada, que també hi hagin altres disciplines on pugui aportar doncs, el meu gra de sorra. Perfecte, doncs escolta, nosaltres encantats i encantades de que vagin també les coses, gràcies. Que tinguis tants projectes i ja saps que aquí és casa teva i quan vulguis tornar seràs molt benvinguda. Moltes gràcies, encantada. Que vagi molt bé.